El projecte de microbiologia dels aliments aquí també a la Facultat de Biociències és un projecte molt relacionat amb el que us ha explicat la Teresa. De fet, la història amb la que jo he començat aquí a fer projectes amb l'autònom és una mica rocambolesca. Jo, com us he explicat, era un alumne de biotecnologia i quan vaig acabar la carrera jo vaig dir, ostres, jo vull fer un treball de fi de grau que sigui divulgatiu, per segons quines condicions pel tema que jo vaig escollir no hi havia possibilitat de fer una recerca, no hi havia una línia de recerca a l'autònoma, i vaig dir, doncs, faré un treball divulgatiu. Clar, jo vaig dir, porto des dels 14 anys editant la Viquipèdia, per mi l'ideal seria fer un treball divulgatiu a la Viquipèdia. Clar, imagineu-vos en el 2016, quan no hi havia res fet a la Viquipèdia, a la universitat, jo em planto davant del meu supervisor, que em diu, pots fer un vídeo, pots fer un tríptic, i jo li dic, no, jo vull fer un article a la Viquipèdia. Clar, es va quedar amb els ulls com taronges. I clar, llavors va ser un procés molt llarg de convèncer el meu supervisor, de convèncer la coordinadora del grau, de convèncer fins i tot més cap amunt, fins que al final vam dir, d'acord, provem-ho, anem a fer una prova pilot. Llavors, és aquest d'aquí, és aquest article, Bioremissió de residus radioactius, ara és un article de qualitat, el qual doncs, té una llargada molt significativa i té molts punts comuns amb el que comenta amb el que comentava el company, el Lluís. Les infografies estan fetes en català, com a part del procés, totes lliures, diferents infografies, algunes agafades amb el reciclatge de papers que estaven en accés obert, cosa que em va afavorir i que d'altra manera potser no hagués pogut fer algunes d'aquestes infografies. I bé, doncs jo vaig agafar i vaig publicar-lo en català, però també en anglès. No sé si sabeu que ara pels temes del treball de fi de grau, i això posaré la meva opinió personal, estan més puntuats si estan en anglès. Vull dir, en aquest sentit, estem prioritzant que la transferència de coneixement d'una universitat catalana no sigui en català. Jo en aquest sentit tenia un problema, una ètica pròpia, que deia, escolta, jo si estic a la Universitat Autònoma de Barcelona, vull que la meva recerca sigui en català i no vull haver de renunciar a la meva nota. I vaig dir, doncs bé, si la manera és haver de fer-lo en català i en anglès, doncs els vaig fer en les dues llengües. Com podeu veure, aquest article està pràcticament idèntic, també en anglès. La qual cosa va afavorir que jo com a mínim tingui ara la calma personal de dir el tinc també en llengua catalana i el coneixement està disponible a la nostra llengua. Llavors a partir d'aquí va ser una bona casualitat, si fixeu-vos, al pòster, no sé, a la Facultat de Biociències, la presentació es fa amb un pòster, llavors l'avantatge també és que el pòster està enllaçat des de l'article al dipòsit digital i en el seu moment vaig tenir l'oportunitat d'escollir la llicència totalment lliure, no comercial, llavors el pòster està aquí penjat. Pesa una mica, però està carregat i a més enllaça directament a l'article. Per la qual cosa això, que jo sàpiga, i bueno, hem anat amb l'Ester a algunes conferències, no, diguem que és dels primers del món que està fet en aquesta versió. Un treball de fi de grau que sigui explícitament pensat perquè estigui cap a la Viquipèdia. Això va haver-hi la sort, a partir d'aquest treball de fi de grau, va haver-hi alguns professors que es van estar interessats, un dels quals va ser l'Antoni Soler. L'Antoni Soler era el meu coordinador, el meu supervisor del TFG. Llavors, a partir d'aquell moment va dir, ostres, la cosa ha sortit bé, per què no ens animem a fer alguna cosa a l'aula? Doncs a partir d'aquí va haver-hi la possibilitat que jo l'ajudés a ella amb aquesta assignatura i vam intentar idear aquest Viquiprojecte. El Viquiprojecte funciona molt, molt, molt similar al que ha explicat la Teresa. És bàsicament... És una assignatura obligatòria, la segona de microbiologia, en la qual hi ha prop d'una seixantena, setantena d'alumnes, i és un treball obligatori, és un 20% de la nota. Per tant, aquí ens assegurem que els alumnes, si volen aprovar, el faran bé. Llavors, té la curiositat, i això ho he comentat abans, el tema de, ostres, pot ser quelcom que estigui destinat a seminaris, etc. És una assignatura que té desdoblaments de seminaris, perquè també té una part de laboratori, una part pràctica, llavors s'aprofita aquesta part pràctica perquè els alumnes creguin. Llavors aquí no és que nosaltres llancem una bateria de 50 articles i els alumnes es cullen, no, no. Nosaltres detingudament amb l'Antoni, cada any prèviament, del maig al juny, decidim quins articles estan fatal en català o no existeixen o són de rellevància especial, anem a fer la selecció i els repartim després als alumnes. Fixeu-vos, prop de l'Histeriosi d'Andalusia de 2019. Estem buscant l'actualitat, estem buscant reunir l'actualitat, allò que interessa la societat a nivell públic basat en un esperit divulgatiu. Diversos, data de consum, confitat, bistec tarta, temes que estan a la societat al dia a dia. I bé, el que fem és dediquem un desdoblament, tots els alumnes estan llistats, amb la seva discussió, contribucions, etc., de manera que puguem fer un seguiment transparent,
a la pàgina hi ha una pàgina de discussió que utilitzem com a fòrum, en la qual els alumnes poden anar fent preguntes i els anem responent, el Toni i jo, i així dura durant un parell de mesos. Llavors, clar, un dels punts aquests, jo per exemple no visc a Catalunya, jo visc fora. I aprofito que vinc uns dies de vacances de tant en tant, i vinc un parell de dies a l'autònoma, faig la part de docència d'explicar el miniprojecte i altres coses, i això es concentra en aquesta part. Tota la resta funciona a nivell digital, és el que us hem explicat abans, és una plataforma única, no us cal Moodle, no cal campus virtual, no cal res, tot el seguiment es pot fer a nivell virtual. Per tant, no cal fins i tot que ni que estem a classe, és una cosa que és, pot ser no extracurricular, però fora d'hores. Llavors, el que tenim també és directament, ja sem la guia docent, el dipòsit digital, tenim els resultats, tenim unes pautes específiques, en aquest cas, què demanem? Demanem que la participació sigui equitativa, en el qual jo puc veure l'historial de l'alumne, puc veure si un alumne ha afegit 30 caràcters més que l'altre, si ho han treballat l'últim dia de classe, si ho han fet per realment grup, si ho han penjat tot de cop o ho han anat fent edició a edició, puc veure si els valoro la qualitat de les referències, que m'han posat dos blocs, perdona, a segon de carrera jo no puc esperar que tu em posis dos blocs, el bloc de Pepit, el bloc de Pepita, no, això fora, descompte nota. Qualitat enciclopèdica, que ells donin un valor a aquell llenguatge, que tinguin present que no estan explicant a un altre revisor de la mateixa temàtica que pot. Aquell article que estan fent el pot llegir des d'algú que tingui 5 anys, algú que en tingui 90, i que ha de ser un llenguatge que progressivament sigui escalat i que vagi augmentant de complexitat. Que el format wiki sigui correcte, els hi fomentem i els hi donem nota addicional si ells pengen esquemes, si ells pengen processos, si ells pengen imatges pròpies, que vagin a articles open access, facin una captura de pantalla d'aquella imatge i la pengin a l'article, i que la integració de contingut sigui correcta. I això és una de les coses que més els costa, la integració de contingut. Clar, jo els dic, vosaltres podeu fer un article del Grot de l'Historiós i d'Andalusia, però si aquest article no l'enllaceu a cap altre, allò queda perdut en un oceà d'altres articles i allò no tindrà visibilitat. Llavors els dic, vosaltres creieu en l'article del grup de l'Historiosi, però aneu a l'article de l'Historiosi a afegir un parell de línies i enllaceu-lo. Aneu a l'article sobre la carn entatxonada i enllaceu aquest article. Feu un enllaç entre articles i entre coneixement. Tot això és el que jo valoro. Bàsicament els dono 10 punts, després hi ha una altra nota, que és la nota de valoració de la qualitat del contingut, i es fa una mitjana. Llavors atorgo entre 0 i 2 punts per cadascun d'aquests blocs. I si us hi fixeu, bàsicament, els resultats també són excel·lents, alguns són aptes per article de qualitat, aquests són els del 2018-2019, els d'aquest any ara penjarem la solució, i alguns que són de suspès. Clar, aquí dius, bueno, i què passa amb els de suspès? Doncs per l'any que ve. Aquest article l'any passat no va ser prou bo, una altra vegada, i fins que no sigui excel·lent, aquell article podem anar propenjant. Quan ens trobem cada any que ve alguns alumnes hauran d'editar un article que és molt millor del que potser haguéssim trobat en un article qualsevol, però encara l'hauran d'agafar. Fixeu-vos, entre 56 alumnes, 14 articles dels quals són nous, 233 referències bibliogràfiques i alguns d'aquests com el de l'histèria monocitògena, que vaja, això és una meravella, és un article que és millor que el de l'anglès. Vull dir que nosaltres quan parlem de la qualitat acadèmica, diuen que no es pot fer ciència en català, sí que es pot fer ciència en català, i trobem a la Wikipedia amb articles que en llengua catalana són millors que les de l'anglesa, i això posa en valor el prestigi de la universitat en termes de catalanitat, en termes de presència científica, en termes que si hi ha una publicació de l'autònoma que està en català o que és de l'autònoma que es pot afegir aquí, també contribuirà a que aparegui, perquè al final qui sap fer servir la Wikipedia no copia aquella directament a la Wikipedia, se'n va la referència. Llavors, si la referència és correcta, allò dona també més visibilitat a la recerca pròpia. I bé, bàsicament estem en això, l'equip d'aquest any també prou bé, i aquí és un tema una mica d'intentar gestionar el que jo sempre dic, els punts d'ampolla, que si tens una classe que té 80 alumnes i al final tens 60 alumnes, el que no pots esperar és que el professor corregeixi tots els alumnes i després a sobre es dediqui a corregir els articles, doncs els articles pels de l'any que ve. De moment tira prou bé, la idea és continuar-ho. Per sort és una assignatura que hi ha articles per parar un tren, tot el que són enzims, tot el que són espècies, tot el que són gèneres, hi ha molt recorregut, i el fet que sigui una assignatura obligatòria i durant el període mitjà també ajuda. També ajuda sobretot aquests alumnes, quan arriben a quart, entenen que és un peer review, entenen que és una llicència lliure, entenen com s'han de citar de manera acadèmica els papers, cosa que jo, per exemple, jo perquè sóc el Friedrich, que m'havia posat des dels 14 anys a la Wikipedia, però jo quan estava a tercer quart i veia els meus companys amb els que fèiem treball de grup
i citaven que allò era una barbaritat, posaven la URL i ja t'apanyaràs, o tenien una manera de desenvolupar el contingut, doncs això els ajuda que quan arriben a quart i han de projectar-se el TFG ja tenen una idea de que, com a mínim, si volen escollir un contingut divulgatiu, tenen una idea bàsica del que és. I a més, se'ls pot animar que facin el TFG, depèn de quin tema, no només escrivint un article, sinó de mil altres temàtiques com ha explicat el Lluís o com han explicat els altres companys. Bàsicament, això és tot.